Entiendo. Els nous aparells porten aquest 2013, etcètera, etcètera, i a més està anunciant que aquesta barra sí que sortirà. Ja ho sento, Ulls, no sé què passa últimament, però anem a guanyador per any, perquè en les últimes 7 temporades hem tingut 7 vencedors diferents. Ha guanyat Alonso, ha guanyat Kimi Raikkonen, ha guanyat Massa, ha guanyat Weber, ha guanyat Maldonado. Seguimos viendo y disfrutando. ¡Yeah! Venga, a ver, que llegan. Uno, dos, tres, cuatro. Tres, tres y algo, tres, cuatro segundos. Gracias.